El Futbol Club Andorra de Futbol Sala ha sumat la tercera derrota de la temporada a la pista de la Ràpita. El resultat final de 3-2 per als tarragonins deixa els tricolors en la part baixa de la taula. Ja aquí al país, debut plàcid del Club Volei Andorra aquesta tarda a la Superliga 2. L'equip de Lluís Hilaire no ha tingut cap problema per desfer-se per 3-16-0 del Caravaca 2010 de Múrcia, un equip que avui no ha pogut alinear els seus brasilers. En l'arribada dels transfers ha deixat el Caravaca sense els seus brasilers. Els murcians s'han presentat al pavelló del Serradell amb 8 jugadors i un equip sota mínims, i l'Andorra ho ha aprofitat per dominar a plaer en el debut a la Superliga 2. Els tricolors, però, els ha costat molt obrir diferències en el marcador. El primer parcial ha estat força igualat i el Caravaca ha arribat a disposar d'un inquietant 22-23. La qualitat dels tricolors s'ha servit per donar la volta al marcador i decidir per 25-23. En el segon parcial, canvi de decorat. L'Andorra ha obert escletxa en el marcador de seguida i, tot i el gran nombre d'errades no...